Hola, amics cibernautes. Una nova de zombis. La gent de Planeta Agostini, des que han deixat DC, sembla que estiren cap al còmic europeu i estan buscant noves sortides. Bé, en aquest cas és un còmic de caire franco-belga, però és un còmic canadenc. Zombis, que és com el títol original, aquí s'ha sortit Zombis, la divina comèdia, de Perú, Cholet i Champeloyer, és un nou còmic de zombis, seguint l'estela de Walking Dead. És una nova història amb un personatge que es troba envoltat en aquest món on hi ha els zombis i és un supervivent que s'ha tirat enrere en el moment que va començar l'Holocaust i ha deixat abandonada la seva família i vol intentar de recuperar la seva filla. A part d'això, hi ha bastants més cops amagats dins de la història, com gent que ha sobreviscut a les mossegades dels zombis i no sap molt bé per què, exèrcits de personatges que en principi volen repoblar la humanitat i sembla que amb bona fe, però com sempre mai se sap. Vaja, en resum, un nou còmic de zombis, un mes per tots els fans de zombis, això sí, molt ben editat, amb una tapa dura i entretingut sempre dins d'aquesta línia, a vegades una mica repetitiva, però ben narrat, interessant i molt recomanable per això, per tots els fans del fenomen zombi.